I en el meu afán d'egocentrisme pur i dur, avui us porto el vídeo de les 20 cançons TAC. A veure, això també simplement és una excusa per mostrar-vos cançons i grups dels nostres territoris i ja de pas també en coneixeu una miqueta més. Hola perles dolces, com va la cosa? Ho veu que jo soc Fran Surimi i vos dono la benvinguda al meu canal de YouTube. El vídeo consisteix en que hi ha una sèrie de preguntes en les que tinc que contestar amb el títol d'una cançó i el grup. Les preguntes vos avise que hi ha algunes que són un poc absurdes, que jo no entenc molt bé perquè és d'on ahir, però bo, això és el tag i jo he vingut aquí a jugar. Allà anem. A veure, la primera pregunta diu cançó favorita. Per començar, sóc una persona que no té favorits de res, o sigui, em costa molt decidir-me per algo favorit, però vaig a dir-vos la cançó que més estic escoltant últimament i que em té molt enganxat, és la de V baixa de Pupil·les. Entre les cames tinc un tresor, riu de vida humida, impera la foscor, manrots d'amor i guerra, selva salvatge, poblada i tendra. Cançó que odies. Al igual que no tinc una cançó favorita, que no sóc de favorit de res, tampoc tinc una cançó així en especial que odie i que detesto escoltar. Però si he de decidir-me per alguna, no sé, se m'ha corregut dir la de Ara i aquí de Bet. Simplement pel motiu de que és molt nyonya, de que és molt pastelosa i jo què sé, doncs Bet, ho senc, Ara i aquí, la teva cançó és la cançó que odie, no sé. Només són ganes de que estiguis sempre aquí. Cançó que em fique trist. Boig per tu de Saul. Cançó que el recorde algú. N'hi ha molts moments i no sé, tots van acompanyats per cançó. Però el que se m'ocorreix així de primeres, bueno, de primeres no, perquè ho tinc aquí apuntat, és la de Vull estar amb tu dels Catarres. Ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu, jo vull estar amb tu. Cançó que et posa feliç. Últimament estic escoltant una que té un rotllo super xulo, té un ritmillo molt guai, és la de Viu de Roba Estesa. Viu, que la vida et somriu, jo t'entendria si tu volguessis estar amb mi. Viu. Cançó que el recorde a un moment específic. Aquesta cançó l'he llegit perquè és una cançó que hem cantat tots fins a la sacietat i m'ha acompanyat durant molts moments i és la de Camals mullats de la Gausa Sorda. Camals mullats, fregant-te l'esquena, t'estira i t'estimo. Cançó que et saps perfectament. Trap brut de la tia Figa. No me toquen los ovaris, que si no t'estan bé. Abuela diu que la meua cosina s'ha posat de nou a festejar. Cançó que et fa ballar. Una que estic escoltant molt també últimament i que em fa ballar i que és relativament molt nova és la de Fusta de Cactus. Cançó que t'ajude a dormir. A veure, aquesta ha sigut una mica complicada de llegir, però bueno, pel seu ritme, una cançó, no per la lletra perquè me flipa, però bueno, una cançó que em puga fer dormir, és que a veure, primer és que no colte cançons per dormir, o sigui, comencem per ahí, però no sé, direm la de Lluís Llach. Cançó que t'agrada en secret. Una cançó que podria agradar-me així en secret simplement perquè és un grup molt teenager, però a mi m'agrada i què? Aquí ho reconec. I és la de Maria de les Maraques del grup Macedònia. Marieta, Maria Bascala. Cançó que t'identifique. Rebes nets del Tio Canya de Tessa. Som els rebes nets del Tio Canya, rebes nets dels nets. Ho diré clar pa que s'entenga, el valencià i el català són la mateixa llengua. Si hi ha diferències, com del meu poble suec. Cançó que antes t'encantava i que ara odies. No odie la cançó com a tal, perquè no l'odie, és una cançó que m'agrada i que de fet la puc escoltar, però sí que és cert que és una cançó que vaig avorrir en el seu moment perquè era tot el dia ficant-nos la mateixa cançoneta. Ens anàvem de campament i el despertaves amb aquesta cançó, dinaves amb aquesta cançó, passaves a l'esperada amb aquesta cançó, et llitaves amb aquesta cançó i era, per amor de Déu, o sigui, ja estic fart. La cançó en si és la de Bon dia dels Pets, que ja vos dic, és una cançó que m'agrada molt, però sí que és cert que en el seu moment em va sobresaturar una miqueta. Ho vaig superar i ja la puc tornar a escoltar i això és. Bon dia, ningú ha demanat però fa bon dia.
Cançó del teu disc favorit. Me la fiques molt d'Horchata Sound System del disc 2.0, que per cert, des d'ací faig un cridament, a veure... Vull comunicar-me amb els senyors i senyores d'Horchata i demanar-vos que per favor torneu, que feu una horchata el reencontre i que tots estarem ahí recolzant-vos i donant-ho tot. Que volem, la necessitem. Amor, me la fiques more and more, me la fiques more. Cançó que sàpigues tocar amb un instrument? Ninguna. No sé tocar cap cançó en instrument, no sé tocar cap instrument, comencem d'ahir, i per tant no sé tocar cap cançó en instrument. Ho sent. Cançó que has cantat o t'agradaria cantar en públic. Batiste Seba de la Gossa Sorda. Encara no som 11 i el sol ja pica. Reacca. Cançó que t'agrada per a conduir. Aquí tornaré al grup Pupiles i diré la cançó de Gresca. El ritme sona, no pots evitar ballar, ja saps. Queda't amb mi farem Gresca. Cau la rosa, s'acomiada la nit, carretera i manta, aprofita al matí. Cançó de la teua infància. Segur que també la infància de molts vosaltres és la de Doraemon. Viatjaràs amb Doraemon per les portes màgiques. Oh, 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 tu sempre em fas feliç, Doraemon. cançó que sona en la teua boda. A veure, no sé si algun dia arribarà el moment de casar-se, però si tinc que elegir alguna cançó per a que soni en la meva boda, ara mateix elegiria la de Sexy d'Oques Grasses, i aquesta la faria en l'entradeta i jo li la cantaria a l'altra persona, no? Seria molt guai, o que ens la cantàssim a la vegada. Sexy com tu no hi ha ningú. Sí com tu, sí com tu, sí com tu. Tan difícil no deu ser. La vida no són 3 dies i aquí tots n'hem viscut més, tenim temps. És la cançó que sona en el teu funeral. A veure, no sé, digueu-me loco, però jo mai he pensat en una cançó que quede bé per al meu funeral. No sé, mai se m'havia plantejat aquesta pregunta, però per això estan aquests tags. Si tinc que dir alguna i m'agradaria que sonara alguna cançó en el meu funeral, diré la de El vell Mongo de Paco Muñoz, i com tots sabreu, si haveu vist el vídeo de les 5 coses sobre mi, spam, per així teniu l'enllaç perquè podeu accedir a ell. Jo soc de Denya, com sabeu, el Mongo està en Denya, així que, bueno, està en Denya, està entre Denya i Xàbia. Tot ho direm per no crear aquí ningú conflicte territorial, però tots sabem on està la part més bonica del Mongo, veritat? Tots ho sabem, i no és perquè ho diga jo, és que és un fet. El Mongo és bonic tant per una banda com per una altra, així que deixem-nos de merdes. I res, el que jo vull que soni en el meu funeral seria la del vell Mongo de Paco Muñoz. El vell Mongo es desperta de vigilar del meu país coronat del mar. Cançó que no espereu, que no espera la gent que m'agrada. No sé el que espera la gent i el que no, de lo que em pugui agradar. Però diré, per dir una, perquè això consisteix en dir cançons i promocionar els nostres grups i les nostres cançons en la nostra llengua, així que diré la de Nano de Jazz Woman. Si vos ho esperàveu o no vos ho esperàveu. L'horchata de xufa esta cara, fartons plats a la valenciana. M'estim en la llengua i no volen parlar, la gent ja s'oblida, no volen cantar. De sota s'escoltes una fardenya, Nano ves a fer la mà. Doncs bo, perres, i fins així ha arribat el vídeo d'avui. Vos animo a tots a que compartau el vídeo per totes les vostres xarxes socials i així ajudar a difondre la bona música en la nostra llengua. Subscriu-vos al canal, que no costa res i és totalment gratuït, que vos ho tinc dit sempre. I també m'agradaria dir-vos que si, no sé, si voleu que parle d'algun tema, que opine sobre algo en concret, o simplement comentar-me, bonico, com estàs, podeu fer-ho tant en xarxes socials com deixar-me en els comentaris i jo estaré encantat de llegir-vos sempre. Vos mane una abraçada infinita per a tots i ens vegem molt aviat en el meu pròxim vídeo. Adeu! Encara no ha eixit el sol, que allà va Batiste Seba, los casalles dins del cos, la xava, el coll, camí de l'hort.